Bé, com a grup socialista vull aprofitar aquests segons que tinc per, sobretot per agrair moltíssim a tota la gent que està treballant en el dia a dia de tot el confinament al carrer, que estan vetllant per nostra seguretat, però també molt especialment a totes les famílies que han estat a casa, perquè això també era salvavides, estar a casa. O sigui que moltíssimes gràcies. Queda encara una miqueta. Nosaltres des de l'Ajuntament intentarem treballar molt per fer que Viladecans, dintre de molt poc, sigui la ciutat que tothom estima. Un petó molt gran a tothom. Avui hem fet un ple excepcional en una situació excepcional. Ens volem sumar al condol per a aquelles famílies que ho estan passant malament. I també a l'agraïment de totes les persones que estan fent allò que està a les seves mans per sortir d'aquesta pandèmia. Des del personal sanitari que està a primera línia fins a la mainada que està fent esforços estant confinada a casa. Però també en volem destacar la comissió especial que hem fet entre tots plegats, de la qual sortirà un pla de treball de reactivació de la ciutat. Es tracta de no cometre els mateixos errors que la crisi del 2008. Es tracta d'aquest cop no deixar-nos ningú enrere. En primer lugar, queremos trasladar todo nuestro apoyo y cariño a las familias que han sido especialmente afectadas por el COVID y al mismo tiempo nuestra gratitud y reconocimiento a todos los trabajadores que han estado luchando en primera línea contra esta pandemia. Por otra parte, decir que desde Ciudadanos, desde el inicio de esta crisis, tendimos la mano al gobierno proponiendo medidas económicas y sociales y finalmente hemos conseguido la creación de una comisión para que todos juntos podamos colaborar en ayudar a todos los vecinos y vecinas a salir lo antes posible de esta crisis. Desde Podemos queremos manifestar nuestro pésame a las familias y amigos de los fallecidos en estos días. También queremos agradecer a todas las personas que con su esfuerzo diario nos están ayudando en esta crisis, en estos momentos. En el pleno de hoy se ha leído una declaración institucional con respecto a esta. Se ha aprobado la creación de una comisión informativa que redactará el plan de reactivación local para que nadie se quede atrás y fomentar la economía y el empleo y que no ocurra como en el año 2008. Avui, més que mai, ens adonem de quant d'importants són els serveis públics i la defensa del bé comú. Els ajuntaments, com l'administració més propera a la ciutadania, hem hagut de fer front a la situació d'emergència sanitària que estem vivint i avui hem aprovat un pla de reactivació econòmic i social per a la nostra ciutat, amb l'objectiu de reduir la vulnerabilitat de les famílies i de les persones i de reactivar l'economia local, acompanyant al comerç, a la pagesia, als autònoms i a les empreses. Junts ens en sortirem.